La que s'aprova després de constatar que hi ha una regressió de l'ús de la nostra llengua. Quina situació actualment? Marta Carreras, bon dia. Doncs per una banda tenim xifres sobre el coneixement de la llengua i per l'altra sobre l'ús de la llengua. El coneixement aquí les teniu. El 94% entén el català, el 85% el llegeix, el 81% el parla i el 65% el sap escriure. Són dades força bones pel que fa al coneixement, però si ens fixem en l'ús de la llengua veurem que són molt diferents. Catalans que tinguin el català com a llengua habitual, només un terç, aquest 36%. I una altra xifra també que hem escollit, que creiem que il·lustra bé la situació, és que de cada 10 catalans, quan es troben davant amb un interlocutor que els parla en castellà, 8 canvien de llengua. I, per tant, el que queda clar amb aquestes xifres és que coneixement de la llengua i ús de la llengua no necessàriament han d'anar de la mà.